Fundació Tots Units és una entitat sense ànim de lucre que treballa lluitant contra l'atur, compromesa amb les persones desocupades de les comarques de Castelló. Els orígens de la Fundació es remunten a l'inici dels anys 80. La situació de crisi i atur va generar la creació de les comissions de solidaritat amb els aturats, en els quals moltes persones, voluntaris de Càritas, associacions i moviments de la diòcesi de Sogorb-Castelló, van emprendre accions per tal de pal·liar el patiment de moltes famílies amb gestos de solidaritat econòmica i inicis de projectes de promoció, com el de la recollida de vidre a Vila-real i altres poblacions. Aquesta activitat va agafar dimensions importants i va donar peu a la creació d'un instrument més efectiu per al seu desenvolupament. Realment és una alegria, és una sort, és una bendició poder celebrar 25 anys d'una entitat com la nostra, com la Fundació Tots Units. Una fundació que va sorgir de l'empenta dels voluntaris, de gent voluntària de les parròquies, de les diferents comunitats eclesials, de Vila-real, però també d'altres pobles de la província, com Borriana, com la Vall-d'Uixó, com Castelló. Van iniciar una acció d'ajuda a persones que estaven en atur. A partir d'aquestes accions, basades bàsicament en la recollida de residus urbans, vidre, cartó, paper, etc., finalment, gràcies a l'impuls i a la idea del bisbe don José María Cases, bisbe d'aleshores de la diòcesi, van considerar oportú constituir una fundació. Y esa fundación es la Fundación Tots Units. Desde el principio de la fundación era voluntad del obispo Cases y de los equipos que entonces estaban en Càritas diocesana y en la pequeña y mediana empresa de Castellón, que esta conjunción de personas y entidades propiciaran un empleo para aquellas personas más vulnerables, para aquellas personas más excluidas, para aquellas personas que tenían muy difícil poder insertarse en el mercado laboral. Los inicios de la Fundación Tots Units se deben fundamentalmente a la iniciativa del obispo de entonces, don José María Cases de Ordal, que estaba muy preocupado por la solidaridad de la Iglesia con los que más sufren, con los más pobres. En Vila-real, en el año 85, ya se crea esa comisión de solidaridad con los parados, donde participan todas las parroquias y todas las asociaciones y movimientos eclesiales de Vila-real, todos. No los nombro porque no me quiero dejar ninguno, ¿vale? Entonces se inicia creando un fondo de solidaridad en todas las parroquias y entonces la gente aportava el salario de un día al mes para ese fondo. Així, en novembre de 1990, de la mà del bisbe de la diòcesi de Sogorb-Castelló, José María Cases d'Ordal, juntament amb Càritas Diocesana de Sogorb-Castelló i la Confederació Castellonenca de la Menuda i Mitjana Empresa, PIMEC, es constitueix la Fundació Tots Units. Durant més de 2 dècades, la Fundació ha promocionat milers de persones aturades i els ha oferit processos d'inserció sociolaboral adaptats a les seues necessitats. S'han creat espais de formació i de treball innovadors, com la gestió d'aparells elèctrics i electrònics, i s'han generat nous serveis i noves activitats productives, com la recollida i gestió de tèxtils en contenidors viaris i l'apertura de tendes de roba de segona mà, que han possibilitat la creació de nous llocs de treball. Els objectius de la Fundació són clars. D'una banda, ajudar les persones i famílies afectades per l'atur. D'altra, promoure accions per tal de facilitar la inserció social i laboral de les persones en situació de dificultat social. Això s'aconsegueix creant i promocionant llocs de treball, mitjançant empreses d'inserció i altres activitats de l'economia social i solidària. A més, des de Tots Units es col·labora amb el comerç just, l'economia sostenible i la millora del medi ambient. També es realitzen programes i accions adreçades a persones aturades amb dificultats especials per accedir a una feina. Durant aquest any passat, 2015, s'han atès a més de 500 persones i en els 25 anys d'existència de la Fundació, a més de 4.000.
Bueno, Fundació Tots Units, que nace fundamentalmente para dar respuesta a las personas paradas, a las personas que tenían dificultades serias para encontrar trabajo, actualmente tiene una serie de servicios, ¿no? Uno de ellos es la acogida, acoger a la persona que viene buscando empleo y orientarla, pues porque muchas veces están cansados de dar vueltas y es necesario pues hacer una buena acogida y una buena interlocución con ellos. Tenemos una segunda tarea muy importante que es la formación. Tenemos cursos de formación, pero no son unos cursos de formación al uso. Entendemos que el protagonismo de la persona en el trabajo que va a desarrollar, en que él sea consciente del proyecto que quiere hacer, en las dificultades que tiene para buscar trabajo, en cómo se puede capacitar mejor y tener unas mejores competencias para realmente ser más competitivo en el mercado laboral, porque está siendo muy duro. També s'han realitzat programes de formació prelaboral i professional per tal de facilitar l'aprenentatge d'un ofici a través d'una formació teòrica i pràctica en condicions similars a les d'una empresa. En aquest sentit, el 2015 es formaren més de 50 alumnes. Durant aquests 25 anys s'han impartit més de 55 cursos i 35.000 hores de formació amb un total de 1.000 alumnes participants. Quant a la prospecció i intermediació laboral per a localitzar ofertes de treball ajustades als nostres participants, s'han atès 193 persones en aquest 2015. En aquests 25 anys, més de 700 persones han trobat feina. Fundació Tots Units té presència en xarxes com FAEDEI, Federació d'Associacions Empresarials d'Empreses d'Inserció, AERES, Associació Espanyola d'Economia Social i Solidària, o ADEI, Associació Valenciana d'Empreses d'Inserció. A més, té presència en organismes institucionals i participa en fòrums de formació i sensibilització en temes d'economia social i solidària, responsabilitat social, empresarial, inserció laboral, medi ambient o salut mental. Un dels fonaments bàsics de la Fundació Tots Units és el servei de recollida de mobles i electrodomèstics a domicili. Durant aquests 25 anys s'han recollit més de 8.500 tones de paper i cartó, més de 10.000 tones de tèxtils, més de 350 tones de voluminosos, més de 1.500 tones de RAEs, aparells elèctrics i electrònics, més de 40 tones de piles, més de 65 tones d'altres materials. En el conegut rastro es pot trobar roba recuperada, mobles, frigorífics, rentadores i altres objectes. Requereix una menció especial un dels grans assoliments de la Fundació Tots Units, la creació de Reciplana Recuperacions. Aquesta empresa d'inserció, registrada com a tal des de l'any 2011, realitza una activitat mercantil de serveis que té com a finalitat la incorporació al mercat laboral de col·lectius en situació de desavantatge social o exclusió, mitjançant un projecte de treball que situa les persones en condicions per a millorar la seva ocupabilitat. Reciplana és una empresa d'inserció, és la empresa d'inserció de Fundació Tots Units i el que fem és recuperació de residus, fonamentalment roba, paper, residus d'aparatos elèctrics i electrònics i piles. Però aquesta és la tarea que fem. Sin embargo, l'objectiu de Reciplana, el primer objectiu de Reciplana és la inserció laboral de persones en dificultat social. Tot el que fem, en aquest cas per al mig ambient, de recuperació de residus, ho fem perquè persones en dificultat social puguen tindre un empleo d'inserció que es permetisca després trobar més fàcilment i sobretot conservar empleos en l'empresa ordinària. Mi situación era una situación de desempleo y por medio de servicios sociales me ofrecieron hacer un curso de textil en la Fundación Tots Units, en el cual yo acepté. El curso duró unos 6 meses y después vieron conveniente que pasara a hacer un contrato de inserción aquí en Reciplana, en el que llevamos desde febrero. La verdad que es una experiencia muy positiva, es algo muy bonito, conoces a mucha gente, aprendes muchas cosas, conoces ropa, marca, moda y la verdad que para mí ha sido fantástico.
Nosaltres en la roba jo crec que som pioners en l'Estat perquè hem creat un grup a nivell estatal que es diu Coopera, que ja ho haureu vist per Castelló, per Borriana, per així per Vila-real, que el que garantisem és la traçabilitat total del residu textil, que vol dir que quan una persona deposita una bossa de roba en els nostres contenedors, té garantitzat que tot el treball que fem en ella, després aquesta roba se pugui reutilitzar al 100%, o sigui que n'hi ha un residu zero. Nosaltres en la roba la repleguem, fem una selecció, la roba millor va a les nostres tendes o als nostres espais en cor, com anem a inaugurar en Onda molt pròximament, i aquesta roba se ven per un costat a les persones que vulguin i se dona a les persones que ho necessiten a través de Càritas. Després una altra part va per tot el tema industrial de recuperació, com a noves prendes, com a trap industrial, com a temes d'aïslaments i tot això. I després també n'hi ha una xicoteta part que encara no se pot reutilitzar, que està alrededor del 7%, que això és un dels nostres reptes, el poder aconseguir que aquest 7% el reduïm al 0. Reciplana Recuperacions es dedica a la gestió de residus, recollida de contenidors de paper i cartó, transport i gestió d'aparells elèctrics i electrònics, recollida de residus tèxtils, piles... A través del compromís amb les persones i amb el medi ambient, Reciplana Recuperacions encapçala la gestió mediambiental i recupera tot allò que, tractat correctament, puga ser de nou útil per a la societat. A més, és pionera com a empresa social, ja que fa d'enllaç entre el mercat laboral i les persones. Compta amb un gran nombre de clients com ara entitats públiques, empreses o particulars que integren laboralment milers de persones. A veure, Reciplana en realitat ha estat sempre dins de la Fundació, encara que sense el nom, sense l'estructura que tenim ara, però des de l'inici de la Fundació, quan la Fundació va començar, ja va començar a recuperar paper, a recuperar roba, tot això. Actualment, Reciplana forma part de la xarxa social Coopera, una xarxa d'innovació social i ambiental a nivell estatal. La xarxa Coopera és un grup d'empreses d'inserció, cooperatives d'iniciativa social i un altre tipus d'entitats no lucratives impulsades per Càritas que treballa per a millorar la situació de les persones, especialment les que necessiten una altra oportunitat. Fan realitat una economia social i solidària que dignifica l'accés a la roba de les persones que la necessiten i aposta per l'economia solidària i el respecte al medi ambient. Tot això es materialitza en la xarxa de botigues Coopera Store, on es troben complements i roba recuperada de bona qualitat i a bon preu. Coopera Store poseeix 2 botigues a la ciutat de Castelló i una a Borriana. Creo que una tienda Coopera, cualquier persona, edad, raza, niño, niña, puede encontrar cualquier cosa. Es una tienda adaptada a cualquier tipo de persona, cualquier tipo de gustos y a cualquier tipo de tallas. Siempre vas a poder encontrar, yo creo que lo que encuentras aquí siempre es el tesoro que encuentras que a lo mejor en otra tienda no encuentras. Porque aparte del precio, que es súper asequible para cualquier persona, hay ropa en perfecto estado, marcas en perfecto estado, bueno, que no hay ningún tipo de tara ni nada, porque eso siempre se retira. La tienda siempre tiene que estar todo en perfecto estado. Però la Fundació Tots Units no haguera arribat mai tan lluny sense l'ajuda dels seus voluntaris, col·laboradors i de totes les aportacions altruistes de tantes i tantes persones. Per tal d'aconseguir els objectius i realitzar les seues accions, la Fundació Tots Units, com a entitat solidària sense ànim de lucre, necessita tot el suport possible, inclosos la donació de mobles, aparells elèctrics o roba de contenidors. No sé cómo va a ser el futuro de nuestra sociedad, pero me temo que hoy es muy difícil realmente ese proyecto, ¿no? Hoy nos estamos encontrando con un sistema cultural, con una organización política y económica en el que el pleno empleo realmente está dejando de ser una realidad. Lo vivimos aquí en nuestro territorio, ¿no? Con el 20 y tantos % de desempleo. ¿Cómo me gustaría? Pues que siga estando, que siga teniendo personas voluntarias, técnicas, personas profesionales que puedan ayudar a la gente
junto con los que de verdad son los protagonistas, insisto en esto porque me parece muy importante, en resolver los problemas que nos vayamos encontrando. Pues yo lo que le deseo a la Fundación es que mantenga el espíritu del cual se creó, que es vivir la solidaridad eclesial cristiana a fondo con los más pobres, que són los parados. A mi m'agradaria tindre un munt de llocs de treball per a persones en dificultat social. Per això fa falta molt de treball, molta imaginació, crear noves empreses, crear nous llocs de formació que després ens permetisquen que aquestes persones tinguen millor possibilitats per trobar empleo. Que sea un instrumento de esa economía social al servicio de las personas, que sea un instrumento de formación, un instrumento de concienciación de las personas y de la sociedad, y por lo tanto de toda la comunidad cristiana, de que precisamente las personas tienen unas capacidades esenciales, tienen unas potencialidades, y hay que trabajar, hay que ayudarles, hay que orientarles. En el tema concreto del empleo, porque el empleo es muy importante para que una persona se sienta útil y por lo tanto se sienta en su puesto en la sociedad, por lo tanto se integre en la sociedad. Pues realmente que siga a más. Realmente, a ver, el proyecto de la Fundación Unido con Coopera yo veo un futuro muy amplio. En principi m'agradaria que la Fundació complirà almenys 25 anys més i tot és que sigui possible. Com serà? Pues el temps ho dirà i els voluntaris que estem en ella ho diran. Sí que crec que és una entitat necessària per a la tasca social de l'Església i crec que ha de continuar treballant juntament amb Càritas. La Fundació és una entitat de Càritas i per tant hem de treballar de la mà de Càritas i hem de complir la missió de l'Església en la societat per a les persones més desfavorides. El nostre treball, el nostre futur ha d'estar al costat dels més pobres, certament en l'àmbit laboral, però al costat dels més pobres, com ha d'estar l'Església. Amb aquest recorregut i als seus 25 anys, la Fundació Tots Units forma part de les entitats pioneres en l'estat espanyol en l'àmbit de l'economia social i solidària. Entitats que demostren, amb la seva experiència, que és possible fer una economia a la mesura i al servei de les persones. Fundació Tots Units. Senda de Pescadors 1, 12.540 Vila-real. www.totsunits.org, fundació@totsunits.org. Reciplana Recuperacions, carrer Miralcamp 81, 12.540 Vila-real, www.reciplana.com, info@reciplana.com,